Hola Cubixeros, què tal? Com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja heu vist en el títol i en la miniatura, doncs sí, us porto els 6 cubs més fàcils de la meva col·lecció. No els ensenyaré per ordre, en plan del més fàcil al més o menys difícil, dintre dels fàcils. Doncs això, que no els ensenyaré en ordre. I doncs abans de començar vull que us subscriviu, deixeu un like, activeu la campaneta, que això no ho dic sempre, perquè així us notificarà de tots els meus vídeos que pugi. I doncs estem a res de pujar als 100 subscriptors, o sigui, potser quan hi hagi pujat aquest vídeo ja estem als 100 subscriptors. Doncs bueno, moltes gràcies a tots perquè us heu estat subscrivint. I doncs ara sí, comencem. Doncs Cubixeros, començarem per al 3x3x1 o floppy cube, com voleu dir-li. És un cub molt fàcil, consta de... bueno, és molt intuïtiu. Tinc el tutorial al canal, us els deixaré a la descripció, tots els tutorials que tingui dels cubs que us ensenyaré. I doncs, com us deia, és un cub molt fàcil, ara l'estic desfent perquè els aniré fent. És un cub molt fàcil, només consta de 2 moviments, d'un algoritme que són 2 moviments, mira, ja l'he fet. És molt fàcil, es fa molt ràpid i doncs és diferent, és un cuboide i és xulo, a mi m'agrada bastant, perquè a més si teniu un super floppy, em sembla que es diu, que és com el meu, podeu fer formes així o així, que queda xulo, i doncs bueno, us el recomano molt, és molt xulo, i doncs passem amb el següent. Ara passarem al 2x2, que és un cub doncs, que té molta gent, és dels primers que es compra la gent, i doncs aquest en concret gira molt bé, us el recomano molt. No recordo ben bé de quina marca era, però que us deixaré el tutorial a la descripció. Us deixaré tots, com ja us he dit abans, tots els tutorials que tingui d'aquests cubs, us els deixaré a la descripció. I doncs, com us deia, un cub molt fàcil de fer, es fa ràpid, us el recomano molt. També el vaig posar en el top de cubs per començar a col·leccionar, que és un cub que el té molta gent. I doncs ara sí, passem amb el següent. Ara tenim aquí un Pyraminx, també és un cub que el té molta gent, és molt fàcil, us he de dir. Són uns 2 algoritmes i la resta és anar posant peces. Aquest és de Mefferts, a veure si es veu... és de la marca Mefferts, Mefferts. És una marca molt bona, està inventat. Sembla que la majoria de Pyraminx estan inventats, com veieu. Se sent el clic de l'imant. I doncs ara el vaig fent. I doncs, com us deia, és un cub molt fàcil, perquè, si no, no estaria aquest top. Però consta de 2... Ah, mira, se m'ha fet. Però si no, hi ha 2 algoritmes finals que són per a poder acabar el cub. I doncs aquest és un cub molt xulo, us he de dir també. I doncs passem amb el següent. Ara tenim l'Eevee Cube, que és un cub que a mi m'agrada molt. És dels meus cubs preferits de la meva col·lecció, que em sembla que també està en aquell top. I també en el top de cubs per començar a col·leccionar. Perquè és un cub molt fàcil. Sí, és molt fàcil. Perquè no té algoritme, tracta d'anar posant els pètals sense cap tipus d'algoritme. I és molt fàcil. Teniu el tutorial també al canal, us el deixaré també a la descripció, com tots, com la resta. Per cert, el del Pyraminx també, que m'he deixat de dir-ho, que el teniu al canal i us el deixaré a la descripció. I doncs ara es tracta d'anar posant els pètals sense cap tipus de moviment i ara ja està. Es pot fer també sense tutorial. Jo em vaig mirar només un trosset per veure ben bé de què anava. I doncs un cub molt fàcil, és molt bonic perquè m'encanta, amb els pètals així. I doncs passem amb el següent, que serà el penúltim. Ara passem ja amb el penúltim cub, que és el Dino Cube. És un cub que m'agrada molt, per la textura, per el gir. És de la marca Kiyi Cube. I doncs mentrestant el vaig desfent. És un cub que encara no hi ha tutorial al canal.
si no doncs ja us el deixaria a la descripció amb la resta. I doncs és un cub molt xulo, m'agrada molt, és molt fàcil perquè no té ni un algoritme per fer. Consta de fer primer la cara blanca, després posar aquestes peces i doncs després fer la cara final. Es pot fer amb intuïció i tot. Jo vaig mirar una mica de tutorial i com veieu, aquest, així, i així. I ja el tindríem fet. Jo vaig mirar un trosset de tutorial per guiar-me una mica i doncs el que us deia, és un cub molt fàcil, molt xulo, m'agrada molt la seva textura, tot i que no té per què, no us heu de comprar aquest, perquè, bueno, però us el recomano molt. I doncs ja passem amb l'últim cub, que serà el Ready Cube. Vale, estem ja amb l'últim cub, que és el Ready Cube. És dels que us he ensenyat, doncs potser és el més complicat, diguem, perquè, sí, dintre dels fàcils és més o menys el complicat. És un cub fàcil, que no sé ben bé com dir-ho, és com fàcil, però dintre dels que us he ensenyat és bastant complicat, però en general és bastant fàcil. Es tracta doncs d'anar fent, anar posant-les, primer fer la cara blanca posant això, perquè només hi ha moviment així, només hi ha aquest tipus de moviment. I doncs així t'has d'anar fixant a veure com ho poses. Jo ja l'he fet, l'acabo de fer. Normalment no se'n fa tan ràpid, però et pot passar. Després has de fer aquesta, bueno, després has de posar això, després has de fer aquesta cara, es fa ràpid i és bastant fàcil i és xulo. A mi m'agrada molt el seu disseny. Hi ha modificacions que tenen, per exemple, això més arrodonit, o que són així com una flor. Vaig veure un que era com una mena de flor, que si entre tots es formava una flor, i hi ha dissenys molt bonics, us he de dir. I doncs, bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Aquí us deixo tots els cubs. Espero que us hagi agradat, si així deixeu un like, subscrivir-vos, que queda un subscriptor pel 100, i potser quan ho pugi ja hi haurà 100. Però si no, ara mateix queda un subscriptor. Per aquí us deixo el meu canal i per aquí l'últim vídeo penjat. I doncs, bueno, adeu!